Hola, us presentem el quadern Gramafàcil 4. És un quadern de gramàtica catalana contingut curricular de quart de primària. És un quadern amb 48 pàgines amb solucionari al final. Us anirem passant el quadern perquè pugueu veure l'evolució. En aquest quadern, l'alumne treballa en paper i per a docència us oferim accés a la plataforma digital escolar per a fer treball d'aula a la pissarra digital. Aquí, l'alumne assoleix l'organització de les paraules dins de les frases i altres constituents sintàctics. Perquè l'alumne tingui una comunicació efectiva, és a dir, tingui un sentit i permeti compartir significats, necessita utilitzar el component gramatical adequat. És un quadern deductiu. Permet a l'alumne fer treball d'aula individual en paper. L'alumne s'anirà trobant amb exercicis d'una dificultat bàsica, on s'hi amaguen les normes gramaticals. L'alumne evoluciona a poc i de sobte es troba en un requadre dins de color lila. Aquí l'alumne es demostra a si mateix que dedueix la norma. L'alumne, per a realitzar aquest exercici dins del requadre lila, li cal observar els exercicis anteriors i d'aquesta manera dedueix la norma responent dins del requadre. Per tant, cal que quan veiem que l'alumne ha de fer aquest exercici, ens cal solucionar els exercicis anteriors perquè pugui respondre als exercicis ben corregits. Fomentem l'autoestima amb exercicis que sabem que l'alumne pot realitzar sí o sí. Són exercicis que pas a pas anirà fent i assoleix els continguts gramaticals. A cada final d'unitat hi afegim una autoavaluació perquè l'alumnat la pugui preparar i així es vegi amb la possibilitat de superar el curs amb èxit. Un tema diferent és l'avaluació sorpresa que hi ha dins de la plataforma. Aquí sí que l'alumne tindrà una sorpresa i podrà demostrar els coneixements assolits. Amb la presentació amena, àmplia, amb doble espaiat entre paraules en alguns exercicis per a poder fer una bona lectura, l'alumne aprèn tècnica de treball deductiu per a poder dominar la gramàtica. Posem a disposició dels docents l'accés a la plataforma digital on hi trobareu el quadern de cada alumne per a visualitzar la pissarra digital, el quadern solucionat per a poder fer treball d'aula a la pissarra digital, les avaluacions sorpresa per unitats acabades i documentació específica de docència amb indicadors operatius i quadre competencial per avaluar.